El candidat del PP a la Batllia de Palma, Mateu Isern, ha presentat avui a la baixa alguns dels eixos centrals del seu programa. Proposa la posada en marxa d'un pla de mobilitat amb la implantació de policies anti-embossos. També inclou la implantació del bilingüisme al 100% a Palma i que en els Premis Ciutat de Palma tinguin la mateixa possibilitat els escriptors en castellà que els de català. Isern ha dit que anirà explicant de manera progressiva la resta de mesures del seu programa. Davant dels dos exbatlles del PP a la ciutat, Cirei Fageda ha assegurat tenir l'experiència i el millor equip per tornar a governar Cort i ha criticat el pacte d'esquerres, que ha qualificat de fracassat. Han estat incapaços de fer res durant aquests 4 anys, però ni siquiera des del punt de vista teòric. No? Per tant, un govern que en tant de recursos no ha estat capaç de resoldre els problemes de la ciutat és un govern que jo crec que no podem dir més que ha estat un govern fracassat.